Ara volem rendir un petit homenatge i un testimoni d'estimació a la nostra companya Glòria Sabarí, que ens va deixar l'any passat. Glòria va ser monitora d'arts plàstiques del Centre Penitenciari de Figueres per més de 20 anys i va formar part molt activament de la comunitat de pràctiques de monitors artístics durant llarg temps també. Abans de passar a visualitzar unes imatges que hem preparat com a recordatori comiat, vull llegir les paraules d'una companya, Pilar, dedicades amb ella i amb les que tots els que la vam conèixer crec que ens identificarem. Glòria, corria l'any 90 quan vas arribar al centre penitenciari de Figueres. Ja fa molt d'això. Era quan les presons obrien el tractament. La teva arribada va ser com una alenada d'aire fresc. Una persona molt positiva, optimista, oberta. Un artista amb moltes idees noves, supercreatives i disposada a redecorar l'anciana presó. Va ser tota una descoberta. Admirava com aconseguies fer que tots els interns visquéssim l'art creant les seves pròpies obres i compartir-les amb la resta. El taller d'art era un racó a part de la presó. Es respirava relax, es respirava concentració i, sobretot, es respirava pintura i pols de ceràmica. Sempre donant ànims a tots els teus alumnes, sempre motivant-los i sempre creant, sempre creant. Amb tu al costat es feia fàcil entendre un quadre, gaudir d'una escultura abstracta i crear. Donaves la volta a tot, feies positiu allò negatiu i potenciaves les aptituds dels qui t'envoltaven. Amb el temps vaig anar descobrint a la persona Glòria, una persona generosa i sempre present, una de les millors persones que he conegut. T'estimem, Glòria.
Ara volíem donar una petita carpeta que porta dedicatòries i coses que han fet companys i interns a la família. Ja estarà això i gràcies a tots per venir.